Hola, gente! Estic supercontenta, sabeu per què? Perquè estic fent un muntó de vídeos per a YouTube i és que tinc unes ganes de tornar a YouTube. O sigui, pareix conya, però a mi en veritat m'encanta gravar per a YouTube, però fins ara, com no tenia com editar i havia d'editar en el mòbil, que literalment és aixina, pensava a la vista, vaig deixar de fer vídeos. Ja editava un muntó de reels, doncs imagineu si a més tenia que estar 40 minuts per editar cada vídeo de YouTube. 40 minuts és el que durava al final el vídeo, no el que estava editant 3 dies. La qüestió, me'n vaig a Barna i a més d'anar a gravar-vos el vídeo de Barna, vos vinc a gravar, no sé bé, com me faig la maleta, desastre, la verdad. Pero bueno, vaig a ello, ¿vale? La meva amiga està en dramas de tiros, així que me disculpareu 2 segons. Vale, primera cosa, make-up. Guai perquè jo no em maquille quasi mai. De fet, el que més m'agrada a mi és que no tinc grans perquè no em maquille. Què passa? Que tinc classe de ballet, de contem i tal, he de quedar com a persona magnífica i després vaig a la ràdio, que crec que també és televisat, en plan, que també m'agrada. Entonces, doncs he d'anar un poc guapa perquè ahir sí que vam gravar en tele i me maquillaven i eso, però crec que demà no n'hi ha maquillatge, així que aquí tenemos make-up. Què porte? Pues no res, un poco de base, un poco de... i vaig a buscar el trick. A tot això, la maleta que porto és una mochila, perquè és mucho más cómodo. I com vaig a casa d'una amiga, la mare m'ha dut roba per a ella. Així que tampoc tinc tant d'espai, perquè tot això ho he de posar probablement. Anem a veure si me cap lo seu i lo meu. Roba interior, calcetins, perquè en classe de contem se va en calcetins, top, perquè en classe de contem vaig en top i si vaig a córrer també, això està més doblat que mi vida. Bragues i també. Avui he desayunat un farto perquè ara tenim molts amigos a desayunar. No sé per què tinc fam. Quan era normal desayuno una tostada i no menjo res més fins l'hora de dinar. No sé si aniré a córrer, vaig a agafar-me una tèrmica, perquè si vaig a córrer aniré en tèrmica de punto. Roba de ballet, encara que jo crec que això vaig a fer contem. Pantaló pa contem, ara miraré samarretes. Oh shit, està superbrut. Tenia pensat portar este a la ràdio. Mira que no, amigos. Vale, crec que al final per a la ràdio vaig a portar estos pantalons, que són igual que els altres però marrons, en este top. Que l'altre dia me'l volia ficar per al programa, però al final no me l'ho vaig ficar, crec que és un color molt guai i me pot ressaltar. Que me fa falta un estilista. Busco estilista. Vaig a portar 2 tops, tant per a contem com per a carrer, i inclús crec que m'haig de portar un tercer. Per a dormir vaig a pillar calcetins per a no haver d'anar en sabates i un pantaló. I de part de dalt dormiré en top de deport. Al final no he de portar tantes coses perquè és que no me cap, tinc la maleta a reventar. Jo crec que no van a fer falta puntes, però vaig a pillar puntes, sabatilles normal, a les xenolleres i esto per a les puntes estaria. Vaig a intentar tancar la primera part de la maleta. La veu està reventant. En esta part jo vull ficar les sabates de ballet que us he ensenyat, el necesser en el make-up que havia ensenyat al principi i volia portar-me unes altres sabates, però me da que igual no. M'havia oblidat que necessitava un altre necesser, que és l'espai de dents, cepillo, no sé, peine, rodillet mai me fique, la veritat, però com no sé si la xena sí serà super mega ganxets, de peines pa los baby hairs, gomina que no la vaig a traure perquè és enorme i més ganxets. Coses essencials per ballet me les havia deixat, però bueno, jo crec que no m'hauré de fer el topo realment, però no me l'hauré de fer perquè pense que vaig a fer contemporani, crec, però bueno. Així que finalment crec que no m'haig de portar les sabates perquè dubte que me capigui. I ara hem d'intentar tancar en estos necessers. Si ho intente, vaig a per elles. M'havia oblidat que necessitava una toalla. Ho veig difícil. Ja està, no sé tocar nada. Pega un huevo. Se m'ha caigut. Bueno, ara la qüestió és que puc portar una motxilla. Doncs jo estava decidint entre esta o esta. Que esta és més cool i tot el que queda, sí, però jo crec que esta me renta molt més perquè caben més coses. Així que anem a pillar esta d'Xbox. Hola, us heu caigut. Pensava que estava gravant. Coses que porten a punts, de la que penseu que no, estudies, ulleres, suavina, mi vida. Una cosa que és flipant, i és que a mi això me dona sort. Una pulsera LGTBIQ+, no sé per què me dona sort, sempre que la porto tinc sort. Ai, vaig a ficar el rellotge carregat, són normal que se carrega ràpid. Vale, tarjetero, muy important. Mira, monedetes, bueno, esto me va a venir, una mascareta. Auriculars para editar en el tren, seguramente este vídeo. Una libreta, el ordenador, bueno, el ordenador lo ficaré, botella de agua, muy importante, ahora replenaré. Y diría que no me faltan los meses. Carregadores del móvil y mocador, muy importante. Y chulería, que está todo. Bueno, gente, we are ready. Y bueno, nos vemos en el próximo vlog de viatge a Barcelona.